Sopa de remolatxa amb mató i anxoves, amanida amb formatge i vinagreta de mel, remenat de rossinyols i xips de moniato i melós de vedella amb carbassa. Aquest és el menú que oferirà l'aula hostaleria del Ripollès demà i dijous en el context de la Setmana Bio. Plats amb productes 100% ecològics de la comarca. Alguns dels productes que podem trobar són productes d'horta, també productes com els ous, la cervesa, el formatge del territori, diferents formatgeries i més. Són productors d'aquí del territori, en aquest cas són tots ecològics, però normalment en els menús setmanals de l'aula doncs, es fa tant productor ecològic com el convencional, que també és producte de la marca. La iniciativa ha aixecat expectació i es preveu un ple al menjador de l'aula, tot i que encara hi ha la possibilitat de fer reserves per gaudir de la proposta. La Setmana Bio per l'alimentació ecològica és un esdeveniment que se celebra arreu del país fins diumenge. L'objectiu comú és promocionar i donar a conèixer la producció i alimentació ecològiques entre la població. El menú del Ripollès es rematarà amb postres dels alumnes de l'aula.